Ja veureu quin tip de llibre. Les reixes del jardí ben obertes. Si no, no sortirà bé. Tots vostès comptaran fins a 3 per donar la sortida. A la 1, a les 2, a les 3. A veure qui m'atrapa! Ara a mi! A la 1, a les 2, a les 3. És la meva! A la 1, a les 2, a les 3. Els atrapo i torno de seguida! Sí que sembla divertit. El primer ja no es veu. A veure qui guanyarà. Jo crec que guanyaran tots tres. Tanto, també m'ho sembla a mi. Però si no tornen, fugen, s'escapen! Ja podeu donar per segur. Vet aquí perquè deia la fusta dels teixerits. Capità, de pressa, perseguiu-los! Soldats, a formar, armes, fas lleuger, au! Que els portin! Que els pengin de seguida! Ja podem fer les, un nus de la corda. Després d'una bona estona de corda, els comedians han deixat enrere els soldats que els perseguien. Cansats per la carrera, sols pensaven en descansar i en menjar. Ara es troben un camí, prou del podre per l'engràcia. Quin tip de córrer que ens hem fet? Ara hem de començar a pensar en una altra cosa, vull dir, amb la manduca. Això sí que no té remei, no tenim ni un drac. Doncs què, ens haurem de morir a pa. Jo vull tornar a casa. Ai, pobra de nosaltres. No ploreu. No ho passeu per a mi. Però què són aquests remeis? I on és la cova de menjar cru? Al fons de la Volta de Rosa. Però si anem, guardem tot el menjar cru. És un petit terrible. Ja ens en guardarem, ja. Bon sapa, bona sort. I bona alegria si aneu, que ja us cal ja. Adéu-siau i gràcies. Però, el ratí, per la vida és per la vida. Vinga, digue cap a la Volta de Rosa. Ja vinc. Doncs jo també, tinc també, o queda. Aquí, com els companyats es dirigeixen cap a la Vall d'Aran. Allà, tothom té el menjar cru. Un bandit actua sol com un mussol, però és perillós com un granós. Tot seguit, veurem el menjar cru amb la seva dona, la Zenàpia, poc abans de cometre un altre camí. Ja comença a ser hora. Zenàpia, dona les armes. No creus que és massa tot això per robar un carreter? No. I si tot el que faig encara em queda? Sí, les cames, com l'últim dia. Els punts les dents. Ah, i ja cal que em torni junts, que em faci molt d'una altra cosa. Torni i pare gana. Tot ho trobaràs a punt, doncs sense la tornada. Mentre no es torni les ganes, de mal un cop, va, va, vaig a fer el dinar, que de vegades queda més aviat del que vull. Thank you.
i si fossin bruixes? Ai, ets tu! I doncs què m'ha passat? Què m'ha passat? Doncs m'han recordat que el karate fa ser dimecres i tots just el divendres. I tu què feies aquí? Com la sentit a la cula? És que havia sentit un soroll i havia pensat que si fossin bruixes... Corre la cuina de seguida! Aquestes zones són més bruixes. Què hi ha aquí? Jo que és una bolera i pan. ¿Lo adivineu?